Ara toca parlar de xarxes. Mireu, les xarxes són totes diferents en funció del peix que vulguem pescar, del lloc on hem d'anar a pescar, de l'època de l'any i de molts altres factors. Les mides i les formes varien considerablement. Mireu, aquesta xarxa que tenim aquí, que no és una xarxa de veritat d'anar a pescar, sinó que és una imitació, justament per explicar-vos tot plegat, és un tresmall. Un tresmall és una xarxa que està formada per tres malles. Una al mig molt tupida, amb un quadre molt petit, i unes exteriors amb una llum molt més gran. El funcionament quin és? Quan el peix va navegant, topa amb aquesta xarxa del mig molt tupida. S'espanta, lògicament, i mira de recular. De seguida queda enredat amb aquestes xarxes exteriors molt més grosses i quan més nerviós es posa, quan més moviments fa, més embolicat queda. Els tresmalls formen part de la pesca artesanal. Xarxes petites que es pesquen arran de costa, amb embarcacions normalment petites d'una o dues persones, que pesquen peix de molta qualitat, però amb poca quantitat. Ara parlarem de la pesca d'arrossegament. La pesca d'arrossegament és la més important a la Mediterrània i a Palamós, sens dubte. Us demano una mica d'imaginació. Mireu, això que tinc a les mans és una gamba rosada, l'Aristeus antenatus famosa, d'acord? I l'Aristeus antenatus viu al fons del mar. Llavors, la dipositem sobre la superfície del mar. La xarxa d'arrossegament, que és com una bossa molt gran que va sobre el mar, és arrossegada per l'embarcació. I mireu, va capturant tot allò que va trobant al seu pas. Peix, marís, tot tipus de bestioles comestibles i no tan comestibles que viuen al fons. Al final de la jornada, la xarxa està plena i tot el peix queda depositat a la corona, al fons del sac. El pescador només l'ha d'obrir, el peix cau a coberta i s'ha de seleccionar. Així és com funciona la pesca d'arrossegament. Ara us vull explicar la pesca d'encerclament o de trenyina. Mireu, el peix blau, la sardina i l'anxova es pesca de nit i es fa mitjançant un bot carregat de llum amb molta il·luminació que es posa enmig del mar. Aquesta llum atreu el peix. Aquest peix, un cop concentrat sota el bot de la llum, és encerclat amb una maniobra molt ràpida per una xarxa molt gran, d'acord? Un cop tenim el peix encerclat, el peix podia fugir per sota. Penseu que quan un peix es sent en perill, sempre té tendència a anar per sota. Solució. A la part de sota de la xarxa de trenyina hi ha unes anelles per dintre de les quals passa un cap. Estirant aquest cap, la bossa queda tancada. Només cal acostar tota la xarxa a bordo i pujar amb un salabre, per no fer mal al peix, la sardina. Ja tenim el jornal fet. Hem parlat de tres tipus de pesca i de xarxes, però n'hi ha moltes més. Podríem parlar de soltes, d'almadraves o de sardinals. Però per això, potser que vingueu al Museu de la Pesca.